L'acte oficial de la Generalitat del Dia Mundial de les Dones s'ha celebrat aquest dimarts al matí a Vinebre. Ha estat a la Casa Renaixentista de Ca Don Joan, on s'ha celebrat un acte reivindicatiu amb la lectura del manifest de la jornada i s'ha manifestat la necessitat de seguir avançant en la plena igualtat entre homes i dones. A dia d'avui, a Catalunya, les dones encara cobren prop d'un 20% menys de mitjana que els homes per exercir el mateix càrrec i també tenen més dificultats per accedir a les responsabilitats de direcció en empreses i institucions. Ets feminista si creus que les dones tenim dret a guanyar el mateix que els homes, si creus que les dones tenim dret al temps lliure, si creus que les dones tenim dret a compartir les tasques de cura dels nostres fills i filles i familiars amb els nostres companys, si creus que les dones tenen dret a viure, a vestir com vulguin, si creus que les dones tenen dret a viure la maternitat o no, com vulguin, i per tant que si creus en tot això no cal que ningú et doni el carnet, no cal que ningú que llegeixi gran teoria feminista, sinó que cal que posem en pràctica el feminisme. I des de les institucions, des de la Generalitat de Catalunya, estarem al costat de totes les persones perquè això sigui així. Evidentment, encara necessitem que sigui una reivindicació per poder avançar en tots els drets de les dones, amb aquesta igualtat que volem assolir. Anem avançant cap a aquesta normalitat feminista, aquesta transformació. Per en això hem de fer canvis estructurals a la nostra societat. Avui hem escoltat veus de dones d'aquí, de les nostres Terres de l'Ebre, que també ens han explicat les seues experiències i encara veiem tot aquest camí que fa falta recórrer, però que ho estem fent de la mà i en coordinació en els diferents departaments de govern i també als serveis territorials, com és evident, però també de la mà de les entitats del territori, de les associacions de dones i dels diferents ens locals. Des de Vinebre s'ha destacat també la necessitat de seguir avançant en polítiques feministes impulsades per les administracions i que vetllin per la plena igualtat. Per al govern, esta està sent la legislatura de la transformació feminista. Estem vetllant pels drets sexuals i reproductius. Hem implementat permisos de dol gestacional i perinatal i avancem en polítiques d'equitat menstrual. També a les Terres de l'Ebre. Ahir mateix, amb la consellera d'Economia, Natàlia Mas, des d'Amposta presentàvem els pressupostos territorialitzats per a aquest exercici 2023, que en principi s'han d'aprovar este divendres. Per enguany se preveuen a les Terres de l'Ebre 1,6 milions d'euros per polítiques d'igualtat i feminismes als governs de les entitats locals al territori. L'acte oficial de la Generalitat ha estat aquest dimarts i és previ a la diada del 8 de maig d'aquest dimecres. Pràcticament totes les poblacions ebrenques organitzaran actes reivindicatius i concentracions per tal de commemorar el Dia Internacional de les Dones.